My money don't jiggle, jiggle, it falls. I like to see you wiggle, wiggle, for sure. It makes me want to dribble, dribble. You know, riding in my Fiat, you really have to see it. 6'2" in a compact, no slack. But luckily the seats go back. I got a knack to relax in my mind, sipping some red wine. Avui venim una mica a parlar tota la feina, no?, que s'ha fet per arribar al moment on som, que és que tenim per fi una proposta per fer una directiva sobre violències masclistes. Això és de vital importància, fer directives perquè toques, en aquest cas, a tots els estats membres. Evidentment ens genera un marc imprescindible, no? És una eina absolutament necessària de demanda històrica. Hem de començar a trencar com les estructures o els esquemes mentals de les formes tradicionals de violència. Les dones que no són blanques sabem que ens trobarem en moltes situacions d'indefensió. És evident que hi ha tota una sèrie de violències absolutament prioritàries i fonamentals, violències sexuals, l'assetjament laboral, mutilació genital femenina, però hem de començar a trencar com les estructures o els esquemes mentals. Tenim un problema de manca de representació i de representativitat en molts àmbits. La política és un d'ells. El text que ha presentat la comissió a mi em sembla, realment que ens podíem esperar un text que tingués bastantes més deficiències. L'humor és una de les armes més rebels que tenim. Tenim amb nosaltres l'Anna Polo. Jiggle, jiggle, I like to see you wiggle, wiggle. Jiggle, jiggle. Gràcies a tots els que estan a streaming i gràcies a tots els que estan